Casa Lama és un dels establiments emblemàtics de Barcelona, fundada el 1900, amb 4 generacions al servei de l'esmolat, i us convido a descobrir-la en aquest reportatge. Benvinguts a Casa Lama, jo sóc la 4a generació d'esmolets. El meu avi va començar a Cuba, va establir 2 botigues, una a l'Havana i una a Santiago, i el meu avi, abans de la guerra, va vindre a Barcelona i va fundar Casa Lama aquí a Barcelona. Després va continuar el meu pare i ara continuo jo. L'ofici d'esmolet és un ofici complex, que consta de teoria i pràctica. És un ofici que està en extinció perquè costa molt d'aprendre i es tenen que dedicar moltes hores a l'aprenentatge. En el meu cas, l'ofici em ve de tradició familiar i el vindre des de petit a veure com treballava el meu pare m'ha fet d'agafar l'interès d'aprendre aquest ofici. A Casa Lama continuem fent els mateixos processos que feia el meu besavi, que feia el meu avi, que feia el meu pare. El procés de l'esmolat consta de diversos passos. Primer està l'esmolat, després està el polit i després l'assentat de l'eina. Depèn de l'eina, del tamany de l'eina, es treballa en una pedra més gran o una pedra més petita. Una de les formes de treballar que sorprèn el visitant és la nostra forma de treballar estirats damunt d'una fusta amb la pedra a sota. És una tradició francesa i és per treballar eines grans. Una altra de les branques del nostre establiment és la reparació de paraigües. Les reparacions més habituals són el canviar barnilles, canviar els punys. Antigament fèiem fabricació de paraigües, fèiem el telatge dels paraigües també, tallant la roba, muntant-lo, cosint-lo i acabàvem el producte final. Casa Lama està establerta en un edifici catalogat de més de 400 anys. La botiga és tota de castanyer, de Galícia. Es van portar els troncs de Galícia i es van tallar aquí, al carrer de l'Oli, i es van construir els mobles per fer la botiga. Exteriorment, la nostra botiga dona al carrer Mercaders i al carrer de l'Oli. Un dels atractius de la botiga és la nostra façana exterior, els nostres aparadors de fusta, com es feien les botigues antigament. Pel que fa al paviment interior, tenim un paviment hidràulic que amb el temps s'ha anat gastant i és l'original. El més important de la nostra botiga són els nostres clients, que ja venien amb el meu avi, els fills continuen venint i els nets també continuen venint. En aquest sentit, és un client generacional.